Intro càmera. Va, hem de fer així el... Va, començo, eh? Va, Miquel, fot-li. Benvinguts i benvingudes a Blogs Històries, un espai on descobrim el món del vi a través d'històries personals, converses sinceres i molta passió. Sigues anòleg, sommelier o simplement un apassionat del vi, aquest és el teu lloc. Jo soc Miquel Vins i comencem. Avui ens endinsem en un camí ben especial, el d'algú que va passar de programar línies de codi a descobrir la màgia que hi ha dins d'una ampolla de vi. Ell és en David de Viles Ambrós, fill d'una família que porta generacions cuidant la vinya i fent, tot i estudiar enginyeria o informàtica, ha acabat trobant la seva passió dins del celler. Parlem de tradició, comunicació, del futur del vi i de com reinventar una herència familiar a través de reels, càmeres i, sobretot, molt d'amor pel que fa. Benvingut. Moltes gràcies, Miquel. Merci. Abans de començar a fer-te preguntes, Vinga, va. he portat una cosa per tu, l'anirem tastant i ja fem una entrevista i ja desvetllarem... Si fins al final m'aguardo, vaig tastant allí i després... exacte, Vinga, va. perquè vagis anant pensant. Vale, va, sorprèn-me. He portat un pernat, espero que no exploti, perquè me'n recordo que vosaltres en teniu... Tenim un ancestral, sí, o un petnat, sí, el mateix, sí, sí. I també me'n recordo que m'havies dit que molt de vi per Catalunya no has tingut l'oportunitat de descobrir-lo. Val a dir que no, n'he tastat pocs. Sí, en comparació amb cava i vi, n'he tastat poquets, això és veritat. Bueno, a veure què m'has portat, Per l'audiència. Olorar no podran olorar, però... Això és d'aquí? On es fa? Es fa aquí... O això no ho puc preguntar. Això ho he d'endevinar. Sí. Vale, perdó. Però bueno, ja t'he donat una pista molt important, que és d'aquí Catalunya. Vale. La primera pregunta, pels que ens estiguin mirant, us heu adonat que no estem al restaurant com al primer episodi, sinó que estem en un lloc diferent. Estem al celler de Viles Ambrós. Què representa aquest espai per tu? Bueno, aquest és el nostre celler, en concret estem a la zona de la botiga, no? O la zona de tast. Hem canviat una miqueta, no? Perquè sí, crec que introduïm una miqueta més la situació en la que estem dintre el celler, que això abans era una antiga casa on abans els vermadors passaven aquí, venia una trepa de vermadors que venien d'Almeria, passaven aquí les setmanes que estaven vermant i doncs dormien per aquí. Això més endavant, quan el meu pare i la meva mare comencen a fer vi i cava, es reconstrueix per ser una miqueta zona de botiga, però això us heu d'imaginar aquí un antic arc, o sigui, això era una miqueta com cutre, no? Entre cometes. I després, a mesura que va començar a agafar tirada el tema de l'enoturisme, els tastos i tal, doncs canviem l'espai de la botiga i el fem una miqueta més ambientat perquè la gent pugui tastar, perquè sigui un ambient més acollidor i és com el tenim ara. I jo crec que és xulo perquè per nosaltres va ser un gran impàs, O sigui, passar del que era l'antiga casa dels vermadors a ara una zona de tast va ser un canvi impactant. Tu vas estudiar enginyeria informàtica, no? Sí. Què és el que et va fer canviar de xip i mirar cap al món del vi? O sigui, per començar... Clar, quin és el motiu, no? Sí. Jo primer vaig estudiar el que m'agradava, tota la vida enginyeria informàtica era el que m'havia agradat, i els ordinadors. De fet, a casa, com que sempre havíem amat vinya, vi i tal, no em volia saber res i pensava, hòstia, és que això no és per mi. I llavors vaig estudiar enginyeria informàtica, superbé, jo la carrera, el meu mundillo, jo d'això no en tenia ni idea. Vaig començar a entrar a treballar al món laboral, estava en una empresa, cada dia allà a l'ordinador tal, i clar, van passant els dies i dius, hòstia, en veritat això està bé, però... No sé, jo tenia com aquesta xispita de dir, hòstia, vull fer alguna cosa una miqueta que m'ho senti més meu, no? Perquè al final era una mega empresa amb, jo què sé, 10.000 treballadors, jo era un número i no era ningú, i dic, hòstia, en veritat jo aquí, que hi sigui, que no hi sigui, influeix zero, i el dia que no hi sigui me substitueixen i fora, no? I, bueno, m'agradaven també una mica les xarxes socials i tal, veia que era una manera molt potent d'aportar valor, i vaig dir, hòstia, què passa si vinc un any al celler amb els meus pares, provo, a veure com funciona tot, ni que sigui per entendre-ho, perquè mai se sap, un negoci familiar, si ma mare es fa mal o mon pare es fa mal, de sobte es queda penjat, no? I dic, vale, vindré, ho provo, entenc com va, i a partir d'aquí decideixo si segueixo pel meu món o què passa. Perquè tu no ho havies provat mai. No, jo, de fet, sempre havia pensat que no entenia la gent que bevia cava perquè no m'agradava gens. Perdó, Bueno, tot aquest mundillo no em cridava gens l'atenció i de sobte vaig començar a arribar i dic, hòstia, el món de la vinya no només és una planta que regues i ja està, sinó que hi ha moltes més coses, no? I vaig dir, hòstia, en veritat és un concepte super interessant, quasi que m'agrada més la vinya que no pas la part de celler, però bueno, això és qüestió tal. Ara he passat de que abans no m'agradava el cava a que ara, si hi ha cava, bec cava, molt abans que vi o qualsevol altra cosa. O sigui, he girat literalment el perfil i va ser aquest xip que vaig arribar aquí i vaig dir, hòstia, tenim un producte guai, molts anys de tradició, que es treballa a la vinya i tot. O sigui, tenim tots els cupos, no? Fem un producte, a opinió personal, molt bo. Llavors vaig dir, hòstia, què menys, no?, que venir jo i aportar doncs, el meu granet de sorra, que va ser una mica tirant per xarxes socials i que la gent intenti conèixer el que és un petit projecte, el que hi ha darrere i que no tot és perfecte. Perquè el món del vi és tot super tradicional, super bonic i tal,
tal, però jo amb les xats intento ensenyar que dic, hòstia, surts i se't trenca la roda, surts i et passa no sé què, la màquina enxufata s'espatlla, això val tants calés, no? I ensenyar una mica la realitat que hi ha darrere, que això sembla que la gent també empatitza amb tu, i bueno, és una miqueta l'enfoc que li he volgut donar. I ara estic supercontent, sincerament no tornaria a mirar enrere, i jo crec que si ara, per exemple, per coses del món el celler se'n va a pique, tot se'n va a pique, igualment crec que seguiria sense anar al món de la informàtica i seguiria d'alguna manera buscant dintre aquest sector un forat per mi. Creus que els anys que has estat estudiant no han servit de res? No, que va, perquè estic supercontent, sobretot per la gent que he conegut, he après un munt de coses, i de fet la informàtica és un sector que m'apassiona. Si jo estic al tractor tot el dia amb els cascos i em foto podcasts d'aquests que parlen d'actualitat, sobretot dintre del món de la informàtica, o sigui, m'agrada molt, però no hi veig la meva manera de crear un projecte personal que m'hi vegi molt lligat. Aquí fas el teu vi, veus com evoluciona la vinya, fas el producte, la gent ve, el tasta, te dona un feedback de, hòstia, aquest m'agrada molt, aquest tal... És com un cercle molt tancat que, hòstia, crea molta familiaritat, que dintre d'un projecte d'informàtica crec que jo no hi podria arribar, no? M'agrada molt la informàtica, però crec que no és el meu sector professional, sinó és un sector com a hobby. Al temps lliure m'ho miro, tal, però no m'hi desenvolupo professionalment. És heavy perquè no ho hagués pensat mai. O sigui, vaig començar la carrera pensant que mai tocaria la vinya i ara sobte estic al tractor allà amb el John Deere de 50 anys allà llaurant, però sí, està guai. És un canvi molt sent. Sí, el contrast és boig, sí, sobretot d'estar a Barcelona, ara viure aquí a Montferri, que viuen 200 persones, Sí. és heavy. Tu has pogut aplicar alguna cosa del que has estudiat amb aquest web? Amb tot aquest temps que portes aquí al celler? De lo que he estudiat informàtica, vols dir? Clar, el primer que vaig veure és que el món dels cellers està superpoc digitalitzat. Després de la pandèmia és bastant més clar que tothom s'ha espavilat, però fins abans de la pandèmia, una botiga online i un celler no casaven, eh? Llavors vam començar a muntar una botiga online just abans de la pandèmia, cosa que ens va permetre que quan va haver la pandèmia nosaltres ja teníem la botiga online muntada i ens va salvar. La resta de cellers encara no tenien botiga online, nosaltres ja la teníem, ja funcionava, ja la fèiem anar, i aquell any, quasi que et diria que vam facturar més aquell any que no pas els altres, saps? I tot, doncs, bueno, la botiga online va tenir molta tirada i va molt bona rebuda, la veritat. I vaig dir, bueno, ni que sigui, ja he amortitzat la carrera, perquè la vam pagar amb uns pares i dic, bueno, ni que sigui, he muntat la botiga online i ja tenim mig amortitzats. Però clar, més enllà d'aquí, hi ha poc coneixement que es pugui aplicar, perquè el món rural està molt poc industrialitzat, hi ha molt poca tecnologia com a tal. Sí que els tractors tenen molta tecnologia, però, hòstia... Però bueno, mai se sap, mai se sap. Mai saps quan hauràs de comprar una màquina pel celler, que hauràs de programar i t'estalvies... Tot el coneixement és bo, jo crec, eh? Sí, important. Aquesta pregunta ja me la respots. T'agrada més embrutar-te a la vinya o experimentar el celler? Més que res perquè desconec. És a dir, clar, jo he arribat d'enginyeria informàtica, estic un celler, però no tinc ni idea d'enologia, no tinc ni idea de vins, no tinc ni idea de res, no? Això com vaig arribar. He començat dient, vale, doncs m'he de formar. Llavors vaig començar fent cursos de viticultura, soc jove agricultor, he de fer molta formació de la vinya, per això m'agrada molt la vinya, bàsicament perquè m'he format i ara, bueno, estoy en ello, eh? Clar, i a més coneixes, més dius, hòstia, guai. Llavors vaig dir, vale, quina altra cosa em toca directament? Les tastos de vins. Vaig dir, hòstia, és molt important que jo tingui ni que sigui un coneixement bàsic de, jo què sé, doncs quins vins es fan a la Toscana, quins vins es fan a la Borgonya, ni que sigui per sobre. Llavors estic fent ara un curs de sommelier professional, que no és res de wine set encara, no, aquí a Vilafranca, a l'Escola de Naturisme, doncs ni que sigui per tenir un coneixement genèric, no?, del món del vi. Per això ara m'agrada bastant el vi i el cava, perquè he començat a entendre totes les diferents zones, climes, terres, tot el que pot afectar. És molt guai, encara vols aprendre més. I el següent pas, que és el tercer pas, endinsar-me dintre el món de l'enologia i entendre com funciona i tal. Llavors, clar, no em crida l'atenció? Home, potser sí, però quan en sàpiga més, potser... exacte, estaré com més enfocat cap a dintre. Però ara, de moment, passes més temps a la vinya que... Sí. Aquí al celler hi ha molta feina manual, tot el tema de gutzat d'ampolles, moure ampolles, amb uns pupitres amunt i avall, llavors és sobretot feina molt manual. No tant d'elaboració, que ho fa el meu pare, i jo faig una mica de pinxa, no? Ara rento aquesta manguera, ara porta'm això, ara fes no sé què. A poc a poc. No, eventualment fer el meu primer vi. El dia que hagi fet algun curs d'enologia i a partir d'allí decidir... No he de pensar. Sí, a mi m'agradaria, clar, tio. Està guai, sí. Ja que tens l'oportunitat i les eines i ho tens tot, val a dir que l'oportunitat és bona. Què és el que et va portar a fer vídeos sobre el projecte? Quan tu entres en una empresa familiar, tens com una mica la pressió, no? Mon avi, en el seu dia, doncs, treballava a la vinya, se va currar i va començar a fer vi. Mon pare, aquest vi va començar a fer cava i el va embotellar i va fer una marca, no? Llavors tu entres a dintre i dius, qui sóc jo, no? Per, no sé, portar un granet de sorra i que no sigui merament una persona que està aquí existint a l'empresa i que, no vull dir que sigui un paràsit o no, però al final tampoc estàs canviant res, no? Llavors vaig... Clar, Clar, jo tenia la intenció de fer que algú se sentís meu i no ser
part de, que també, no? Però dintre-me dintre el món i no sé, ets el fill de, no? I sempre ser la mateixa, hola, sóc el fill de l'Enric, tal, sinó dir, hòstia, David, el teu pare, no sé què, no? O sigui, que algú et conegui més enllà d'això. Llavors vaig dir, vale, pues, hi ha una eina superpotent, que és les eines digitals, la publicitat és caríssima, no tenim recursos per pagar publicitat com tenen les grans empreses, o sigui, jo puc començar a fer vídeos, que la gent els vegi, que tinguin molta audiència, és gratis, i l'únic que he de fer és currar-me uns vídeos, que al final tot el que he de fer és sortir a treballar i ensenyar el que faig. Doncs va ser una mica el motiu per al qual vaig decidir començar a ensenyar tot el que hi havia darrere perquè la gent fos conscient. Què és el que et diu la teva família quan estàs treballant però et veuen que estàs amb el mòbil gravant? Clar, per sort tinc molt bona rebuda, Mon pare, mira que és un paio molt d'anar a la feina, És un paio amb nervi, i les coses se fan com s'han de fer, ben fetes i a saco. Però val a dir que ha entès molt ràpidament la repercussió que pot tenir i la importància, no? Perquè més enllà de que altra gent que ell no coneix hagi vist la marca, té amics que han dit, he vist el teu vídeo, no sé què, tal. I clar, jo entenc que ell diu, en veritat, aquí hi ha potencial, no? Perquè hi ha molta gent que està veient el que fem sense necessitat de gastar-se calés ni anar més enllà. Llavors, no sempre és fàcil de compaginar, perquè a vegades les coses van molt ràpid i s'ha d'anar ràpid, però sempre trobem el forat. Jo també crec que soc bastant eficient, Trec el mòbil, pim-pam, ja ho tinc gravat, tinc 4 clips, ja em fa la bola al cap i després ja... Al principi no et deia com que fa aquest, que està... No, val a dir que no. Vaig començar a fer uns anys fent fotos i és com que s'ha anat introduint d'una manera molt natural. Guai. No. Si un petit seller, una altra marca, vol començar a fer vídeo, quin consell li donaria? Primer que comenci, tio. El meu primer problema, i del que més m'arrepenteixo, és que vaig tardar molt a fer el primer. O sigui, jo sabia que volia començar a gravar vídeos... Perquè tu estaves pensant... Clar, i pensava, no, i jo mirava informació, i com ho he de gravar, i com he de no sé què, i com he de fer els subtítols, i com no sé quan, no? I dius, perquè clar, vols que el primer sigui brutal, però no, és igual, l'has de fer, tu has d'agafar, pam, ja fas el primer. El primer sempre serà dolent, és que no el veurà ningú, segur. I després, pim. Més a pràctica. Clar, i després vas provant i dones amb un tipus de format que té una mica més d'audiència i dius, vale, i per què això? I i vas fent. Però jo crec que com a territori, sobretot aquí a Catalunya, crec que fem les coses de puta mare, d'algú que ve de fora, crec que la gent del carrer té molt idealitzat França i zones així, es pensen que aquí a Catalunya, més enllà d'alguna denominació d'origen que és top, la resta és tot mediocre, crec que fem coses que estan molt top, a molt bé de preu i no som capaços d'explicar-ho, tio. I jo per això agafo i tot celler que veig dic, tio, ja pots començar a fer vídeos del que fas, perquè ho fas de puta mare, la gent no és conscient de que ho fa bé i fem coses superguais. I que la meva competència no és el celler del costat del carrer, tio, la meva competència és el celler que hi ha a França. Si jo l'únic que vull és que fem territori, perquè llavors, com a territori, sempre tiraràs molt més. I jo ho penso, tio, la xampanya té una força que flipes. I aquí... Altres llocs als Estats Units i tot això també. Clar, tots a una, i aquí ens costa una mica, tio. Jo crec que hauríem d'empenyar i tenir l'oportunitat de fer vídeos que són molt fàcils que vegi tothom, és supervisual i que creen molt de nom, tio, creen marca. I jo a tots els cellers que veig li dic, tio, grava-ho. Per molt que siguis un 0 a l'esquerra, ho graves i ho penges, tio, no cal ni que ho editis, ho graves i ho penges, i algun dia ja te pillarà l'espinilla. Però bueno, és difícil, perquè és un sector de gent bastant més gran i costa una mica més. Quin és el perfil de persones que admira els teus vídeos? Realment va de tot, des de gent de la meva edat fins tinc gent de 60-70 anys que tenen mòbil perquè sí i encara ho veuen. Llavors, clar, tinc tot aquest rang d'edat. No et sabria dir exactament quin és, ho puc mirar, però no et sabria dir. Coneixes gent de la teva edat, de la nostra edat, que no sabia res de vi o no li interessava. I ara li ha començat a interessar. Exacte. Sobretot perquè veuen la vinya, no? Que crida molt l'atenció, més que el vi, perquè al final no em pots tothom l'ha vist, però la vinya diu, hòstia. I clar, veus una miqueta el que hi ha darrere, no? Perquè inclús jo que vinc de fora, jo a casa tenia vinya i no tenia ni idea de com anava la vinya. Imagina't algú que no té vinya a casa. Per això faig els vídeos. I la gent li fa gràcia veure com evoluciona la vinya, el que hi ha darrere, no sé què. I després el procés de com ho converteixes en un vi o en un cava, i per què el cava està tant de temps, i per què és d'orge, i per què tal. És difícil, Has de fer molts vídeos i anar calant perquè la gent no li cala i ho has d'anar fent, però bueno, és que és la nostra funció, informar. Sí, és lo important. Que faig una pregunta que segurament te l'ha preguntat moltíssima gent. T'agradaria acabar portant el projecte familiar o et veus més com un criador? Ja, tio, hi ha molta pressió aquí. La meva aspiració és fer que el projecte sigui bo, que sigui potent, que sigui conegut i que es faci gran i, conyo, que tenim un producte de puta mare i crec que se li ha de donar molta potència. Però la pressió és molt alta, tio. La meva família ha fet les coses molt bé fins ara i arribes a un punt, no?, que ja sembla que tinc com l'estàndard com aquí dalt, no? I dius, hòstia, he de ser prou competent, és impossible fer sol, no res pots fer-ho sol. Hòstia, el meu germà, per exemple, en tema de cata, això és molt, molt, molt bo i jo confio que ell no està pressionat, o sigui, se li ha dit el mateix que se'm va dir a mi. Estudia el que t'agrada, treballa fora, estàs obligat a mínim treballar un any fora i després d'això, si creus que vols venir, vens, però si no, fora. Perquè al final també, negoci familiar, has de fotre moltes hores, una mica a vegades a desgana, a vegades no, llavors el pitjor que pots fer és estar a algun lloc a desgana i a sobre haver-hi de fer moltes hores. Llavors, si li agrada, home, seria algú molt potent, molt potent. Perquè el teu germà no està treballant aquí. No,
No, el meu germà està a la universitat, està fent biotecnologia, ja va una mica més encaminat que jo, i és molt bon nas, és un paio espavilat, i llavors jo crec que, hòstia, si al final s'hi acaba ficant, hòstia, 2 persones que pensen és molt millor que una, I, bueno, mon pare que té tot el coneixement que ens podria traspassar, vull dir, i això, vamos, sí, jo crec que pot ser guai. Uninfluint, que diem, no? Perquè al final, doncs, bueno, comences així, no saps mai on t'aportarà al món, no saps mai el que passarà, però la meva intenció és ficar el 100% del meu esforç aquí, sens dubte, Vull fer una pregunta suggerència. T'imagines col·laborant amb un altre celler per fer un vi o crear contingut? Sí, és que jo això em semblaria superinteressant. De fet, que potser no és exactament el mateix sector, llavors tal, però fa temps vam fer una rima, una ampolla de cava amb estil cervesa, amb les clandestines que hi ha aquí baix al poble. I vam fer una col·laboració i vam fer un cava estil cervesa, molt guai, va ser un resultat xulíssim. Vam fer durant 2 anys que pare es va vendre tot, però després la logística era un merder i tal, i ho vam deixar estar perquè vam dir per 4 ampolles tampoc ens sortia a compte, però jo crec que és una que hauríem de retornar. Deixant davant d'això, home, jo crec que podria ser guai. No sé exactament com es pot trobar una sinergia d'aquest sentit, no? Com a cellers que som a la zona hauríem de fer germanor, saps? Intentar-nos ajuntar i fer alguna cosa. Clar, fer un producte conjunt, no sé exactament, no? Quina idea tens tu per això? Jo conec algun projecte de, per exemple, 2 o 3 enòlegs d'una regió que s'han trobat amb un dels cellers i l'han fet els 3 allà. Ah, vale, els 3 a la vegada elaborant conjuntament un vi. Bueno, està bé. Són coses guais i que normalment tenen molt de potència perquè al final estàs barrejant els meus clients, imagina que ho féssim tu i jo, tu eres els teus clients amb els meus clients a un producte conjunt. I al final no és que diguin, és que hem d'escollir entre un celler o l'altre. No, el que estàs fent és dir-li al client, ei, aquesta marca i aquesta marca, darrere hi ha 2 persones que comparteixen coneixement i amistat i tal. I jo crec que això és el que crea un congeni, perquè com a consumidor diràs, hòstia, compro aquest perquè la gent que hi ha darrere mola, tal, i llavors ho expliques i és una que cala molt, tio, la gent li cala. I és una cosa que trencaria molt l'esquema d'aquí. Sí, perquè aquí hi ha molt, hòstia, el veí fa això, tio, no sé què, anem a veure si puc fer això, anem a veure si no... I, hòstia, me cago en Déu, ens hem de fotre les pedres entre el del veí, fot-li les pedres al que viu a 10.000 quilòmetres d'aquí, però no al veí, que mal que menys algun dia necessitaràs ajuda, o t'haurà d'ajudar, o jo què sé, i deixa'm un palet de polles i jo te torno no sé què, o, bueno... No sé, penso. L'únic que aquí no tenim massa cellers a prop. El Sant Romat, a Vilarrodona, també és un crac. Bueno, de fet, parlant de sinergies, ell compartim també importador i això que als Estats Units, i, bueno, és això, no? Una miqueta intentar ajudar entre diferents cellers, jo crec que és important. Sí, un crac també. Hòstia, l'Edu. Coneixes l'Edu o no? El Sant Romà? És un crac. No, i tu seguint d'això, no? Per exemple, l'Edu, que té un celler aquí al costat, no? Però és que no és competència, perquè el seu perfil de vi, que és un vi més de mínima intervenció, més tal, va a un tipus de client que no és el mateix que tinc jo, que fem caves de llarga criança i que és un altre estil, però que si féssim un producte conjunt, seria molt... no? Jo què sé, m'ho invento, un cava de mínima intervenció i llarga criança, jo què sé, m'agradaria alguna cosa, Congeneries els 2 tipus d'audiències que té ell i que tinc jo, i que al final crea una sinergia molt més guai i que a la gent del territori li agrada molt més consumir aquest tipus de producte que diu, hòstia, és que en veritat a sobre es porten bé. Vale, i canviem de tema. Vinga, va. Top 3 vins que has tastat mai. Fuà, m'ho poses molt difícil, cabron. Dels primers vins que vaig tastar, que encara no havia tastat mai vins i vaig anar a veure un celler i tal, les Brugueres de la Conreria. No els conec. No, les Brugueres blanc, amb garnatxa blanca, va ser la primera vegada que vaig tastar un vi blanc i vaig dir... Bueno, perquè els vins d'aquí a casa els he tastat tantes vegades, no?, que m'agraden, perquè al final m'agraden molt. Excloent els vins de casa, que faré veure que no els he tastat mai, que no són els millors del món, però sí que... Aquest, hòstia, el Brugueres aquest em va encantar molt. Després, hòstia, m'agraden molt vins negres de l'Empordà, no et sabia dir un en concret, perquè el problema que tinc jo a casa és que, clar, cada dia obrim un vi diferent, vale? Llavors... Que guai. Ja, perquè bueno, el meu pare coneix molta gent, tal, sempre regalen alguna ampolla, llavors cada dia s'obre una ampolla diferent, no? Què passa? Que moltes vegades tasto vins de zones, dic, aquest vi, però clar, només el tasto una vegada, llavors me'n recordo, dic, uah, estava molt bo, però no recordo el nom, però després tasto, jo què sé, 3 vins de l'Empordà, de per allí la zona, tal, aquests tipus de productes, i dic, uah, aquest perfil m'amola molt, no? Llavors aquest tipus de vi m'agrada molt. Vi negre de l'Empordà, de por ahí, hòstia, està molt bo, depèn de quin, no sabria dir. Després caves, tio, és que el cava m'agrada molt en general, El meu pare va ser enòleg a Gramona, sempre envien un lot de Nadal a casa, perquè va ser enòleg ja fa 10 o 15 anys, Però deixin que ara envien el lot, Gramona fa molt bons corpinats. Sí, el cava, és que nosaltres fem uns caves que a mi m'agraden molt, Tenim el de 8 anys que m'agrada molt i jo faria alguna cosa així. De Gramona? Sí, de Gramona, el de Brugueres, el Brugueres blanc, de la Conreria, i de l'Empordà, és que no me'n recordo com es diu, tio. El tinc visualitzat, però no em sé el nom, tio, i me l'hauria de jugar i no me'l sé. És un negre. És varietat? Hòstia, no ho sé quina varietat. Jo crec que deu ser gairebé tot garnatxa i no sé què més deu portar. Uah, però està bomba, Té una xitxa que flipes, m'agrada molt. Està molt bo. Estan molts vins a l'Empordà. És un lloc que de... És que la meva mare és de Figueres i a raó d'això tenim una miqueta d'influència, que estic una mica biased.
i llavors m'atira més això. Hòstia, no sé, és que he tastat bastants vins, en veritat, però normalment, clar, com que el tasto, faig una copeta tal i ja està, dic, hòstia, aquest perfil m'agrada, no? M'intento mirar la zona, la varietat, més enllà del vi que estic provant. Perquè dic, hòstia, probablement aquest no el tornaré a tastar, bueno, mai més no, ojalà que sí, no? Però m'intento quedar més, potser la zona o la varietat, el dia que vaig a un restaurant dic, vull mirar més per zona i tal. És que al final fa un any que tasto vins només. Clar, bueno, ara farà 2 anys realment. Me falta una miqueta de rodatge dintre del sector, exacte, més enllà. Alguna mania o cosa que et molesti del món del vi, el que sigui. Perdó, em fot un fregall, però bueno, ja que hi som. Tot això dels vins aquests naturals i tal, a mi em fa ràbia perquè, clar, es ven molt bé, el màrqueting és molt bo, el nom és molt guapo de vi natural, però crec que està desmerescut. Jo crec que has de ser un enòleg molt, molt, molt bo per fer un producte amb poca intervenció i que després sigui realment un producte que estigui aquí dalt a l'estàndard, Que vale que organolècticament serà diferent a un normal, però jo crec que totes aquestes males olors i aquests mals gustos, tio, no és algo d'una bona elaboració. Perquè jo he tastat vins de mínima intervenció que són brutals, però la majoria no segueixen aquest patró. A mi el que em fa ràbia és això, no? Que s'hagi pervertit això, llavors ara hi ha molts elaboradors que potser no tenen, no sé si no el coneixement, però per almenys no fan uns vins lo suficientment tal, fan que molta gent de fora del sector que ha tastat vins suposadament naturals o de mínima intervenció, ara diguin, això no m'agrada, saps? O això tal. Inclusive amb ancestrals, i dius, no, això és comú de mínima intervenció. I ja fan, ui, i dius, hòstia, quina putada que algo tan potent i amb tan bon nom s'hagi deixat perdre per culpa d'alguns elaboradors que han fet molt bon màrqueting, però molt mala elaboració, saps? Perquè després n'hi ha que ho fan de puta mare, fan uns vins de locos i que perden per culpa de tal, no? Però bueno, això entenc que passa a tots els sectors i és complicat. La meva reivindicació, perquè això em fa mal. Jo conec gent que són com famosos en el mundillo del vi natural i t'ha estat els seus vins, és això, saps? Literalment això me refereixo, aquests que tenen molt de nom o que han fet molt de rebombori dintre del sector i que després no compleixen les expectatives. Suposo que et venen aquí i et diuen vull un vi afruitat, allò que confonen afruitat amb cel. Afruitat i dolç i tot això, ja. Jo sempre ho dic, quan explico els vins, crec que la nostra funció és la més important, és dir, vi blanc afruitat, que no dolç. Vi blanc afruitat implica que té molta sensació de fruita, però no té per què ser dolç. El vi afruitat que fem porta una mica de moscat. Llavors, clar, dic, moscat, vi afruitat, i la gent diuen, bueno, vi dolç de postre. I dic, no, som-hi, anem a aterrar conceptes. Però això és la nostra funció. La nostra importància és que la gent de carrer que no està dins del sector entengui això gràcies a les nostres explicacions. I això me poso la responsabilitat a mi. I la gent que ve i no ho sap és més per culpa meva que per culpa seva. Crec que és la manera de veure-ho. Exacte. Te'n algun dia el celler o la vinya mateix que hagi sigut molt surrealista? Hòstia, que hagi sigut surrealista. Per exemple, que se't trenca el tractor i comença a ploure i després... Bueno, sí, això sempre passa, tio. Quan algú comença a trencar-se, se trenca tot en fila, tio. Dius, avui era millor no haver sortit de casa. Això és veritat, A l'època de barema sempre passa tot, perquè l'època de barema és quan just surts, hi ha molt d'estrès, el treballador... Mira, una cosa molt, bueno, heavy o no, no sé. No sé si va ser l'any passat o l'anterior, havíem de barmar, no? I vam tocar tota la quadrilla, no sé què, tal, sí, quedem demà, tal. Molt bé. Ens plantem a les 6 del matí, mon pare i jo, per anar a barmar, i no es va presentar ningú, perquè ens van trucar i van dir, no, és que fa molta calor, no venim a treballar. Que ok, però, tio, cal que m'ho diguis a les 8 del matí, cabron. I no res, aquell dia vam barmar mon pare i jo. Crec que va venir ma germà després o alguna cosa així. És que no podem perdre un dia, és que no està el tema per perdre un dia, saps? I llavors vam anar mon pare i jo a saco paco. Però que heavy, saps? Estem aquí els dos barmant sols, saps? Perquè la resta de gent no ha volgut venir, però bueno, això és complicat. Alguna cagada que hagis fet tu dins el celler? Fuà, segur, no sé. Que puguis compartir? No, sí, jo puc compartir tot. Sí, segur que n'he fet moltes. Hi ha hagut moltes vegades que m'he oblidat coses, que havia de portar això aquí i se m'ha oblidat, o havia de mirar com fem el pou de Cuba, havia de posar-li el sucre i el vi, i ai, se m'ha passat, i mon pare me cau de tot, no sé què. Perquè clar, el peu de Cuba és important, perquè quan estàs fent el peu de Cuba, o sigui, tens la setmana aquella i llavors es comença i ha de seguir tot, pa. Més d'un cop m'he carregat alguna que altra ampolla per passar ràpid, de més ràpid, no sé què, gires amb el peu, pumba. Però bueno, per sort, com que tampoc tinc tanta participació directa dintre de l'elaboració, potser l'elaboració no, sí que l'he liat alguna vegada trencant coses del tractor, la veritat. Mai havia portat tractor, vas amb el remolc gran, no sé què, un dia vaig rentar a la cooperativa, estàvem entrant raïm, i jo arribo amb el tractor i el remolc carregat ple de raïm fins dalt, entro, si t'has d'imaginar com que hi ha l'entrada, no? I hi ha la bàscula, i jo entro tot follat allà amb el tractor a saco. Jo no era molt conscient de que, clar, portava un remolc de 2 o 3.000 quilos, no era molt conscient. Quan portes remolc t'has d'obrir més. I jo vaig entrar tot tancat, tot ràpid, i el remolc fa pam! I pica amb la pilona que està a l'entrada de la cooperativa, i la roda rebentada, així, tot el remolc ple de raïm, i el remolc així tot tombat, rebentant la roda, i mon pare estava just allí, va dir, tio, vas animal. I jo, bueno, perdó. Llavors, bueno, allí va ser un merder, perquè clar, vam haver d'aixecar el tractor, el remolc, canviar la roda, bueno. Bueno, doncs ja no ho sona. Sí, no, he tornat a fer. No em tornarà a passar, no. Quin va ser l'última vegada que et vas emborratxar? I si va ser amb vi?
no sé, més enllà dels tastos que fem aquí, no acostumo a posar mai ni del vi ni del cava. Però l'última vegada que em vaig emborratxar, pues, ahir no va ser, perquè ahir va ser Sant Joan, ojo heavy, Però com que conduïa només vaig fer una cervesa i va passar molt de temps. Abans, quan era més petit, potser sí que havia fet alguna tonteria, però ara valoro molt el meu carnet de conduir, no ho vull perdre i tampoc vull fer mal a ningú. Val a dir que ara bec bastant menys, tot i que bec molt més sovint, perquè clar, aquí sempre que fem tastos ho vaig tastant perquè és molt guai, però he deixat de veure molt allò rotllo en excés, però bueno, l'última borratxera, pues, jo què sé, segurament hauria ser cap d'any, que vam començar a fer cubates a casa d'un amic i allò se'n hauria anar de mà bastant, no? Per Cap d'Any tothom cau. Sí, per Cap d'Any, un any o un altre, tothom acaba caient, això està clar. Val a dir que tampoc ja no m'emborratxo tant com potser era abans. Sembla curiós, perquè ara que estic més proper a l'alcohol és quan menys el consumeixo, saps? Però és per això, quan ja estàs treballant en una cosa... Clar, i el disfruto molt, o sigui, jo ara literalment bec per disfrute, en plan, que dic, hòstia, una copa, el bec perquè vull ganes de tastar-lo, el tastaré, m'agradarà, tal, faré que em duri tant al dinar i ja està. Però ja et dic, cada dia fem una copa per dinar amb mon pare, no? Per exemple, obrim un vi i fem una copa, tal, dura el vi 2 dies i ja està. Us el senteu tots a la taula a l'hora de menjar. Sí, sempre. Obriu una ampolla diferent i la comenteu. Sí, clar. I a vegades és una mica així innato, no? Mon pare a l'obra i estem ja, que l'he tastat i a veure què estem tastant avui. I llavors mirem no sé què, tal, parlem una mica... Sí, no sé, sempre surt el comentari, sempre parlem d'això. Si coneixem l'elaborador, si no, què fa, què no fa, on està, tal. Parlem una miqueta sempre, sobretot dintre del sector negoci, no? O si té aquest celler perquè ara ha fet això, ha remodelat tal, o ha plantat això, ha fet no sé què, és més en aquest sentit. I sí, anem obrint. No es fa res a propòsit, És una mica que, clar, tenim a baix del parc un munt d'ampolles que hem d'anar ventilant, perquè, clar, si no allí d'aquí 2 dies tindrem més ampolles a casa que al celler i les anem ventilant i ja està, i anem fent. Teniu altres coses de fora de Catalunya, no? No és tan comú, però bueno, sempre que viatgem, per exemple, d'aquí 2 setmanes ens anem a la Toscana amb cotxe. Amb cotxe? Amb cotxe, sí. Bueno, primer passem per Mònaco, a mi m'agraden molt els cotxes, així parem a veure una miqueta els cotxes que hi ha per allà i tal, farem una nit allí, després arribarem fins a la Toscana i farem una ruta i tal. No sé, deuen ser 12 hores amb cotxe. Tampoc és tant. Fins a Florència, des d'aquí, 12 o 13 hores, no crec, més o menys. És que guai. Està bé, sí. Vale, passem a una altra part de l'entrevista, que és la ronda ping-pong. Jo et diré unes paraules i tu em respons el primer que em passi pel cap, vale? Comencem, Heavy, Vinga, va. Família. Els meus pares i el meu germà. Cava. El nostre. Estudiar. Me'n recordo d'un ordinador. En plan, jo me'n recordo allí treballant allí fins les tantes de la nit fent el projecte. Universitat. A la universitat que vaig anar, a la UPC, a Barcelona, Politècnica de Catalunya. Vaig estar visquent a Barcelona, sí. Estava un pis de lloguer, un pis d'estudiants, una època també, molt guai. Sí, universitat. Sí, del tot, del 100%. I després me'n vaig anar d'Erasmus a Holanda. Sí, 6 mesos allà, que allò va estar guapo, ens vam passar molt bé. Amsterdam. Groningen. Amsterdam està al mig, doncs més cap amunt, i a Groningen, doncs allà vaig estar allò, és igual. És una ciutat d'estudiants, Té 200.000 habitants i 100.000 canvien cada any perquè són estudiants. Sí, et pots imaginar una miqueta quina és la tendència La tendència a la zona era una miqueta. Tot i així vaig estudiar molt, que la gent no s'ho creu, però em va tocar estudiar molt, em va fotre molta canya. Intel·ligència artificial. Novetat, tot el que està passant ara. Quan penso en intel·ligència artificial me'n recordo del tractor escoltant els podcasts. T'ho juro, jo penso en intel·ligència artificial i me'n recordo d'allò allí conduint el tractor totes les hores i em foto els podcasts d'intel·ligència artificial. Sequera. Hòstia, aquests anys, Déu-n'hi-do. Podar sarments així, literal, que 3 hectàrees senceres de vinya no passa el sarment d'un pam d'alçada. Hater, els tiktokers, els que me diuen no entiendo este idioma, ¿qué estás hablando? ¿Hablas chino o qué? Este dialecto yo no lo conozco. No és tothom així, però és veritat que hi ha molt de hater del contingut en català. I mira que subtitulo en castellà, perquè la gent no es queixi. I perquè tinc família per la resta d'Espanya, per Múrcia, per l'Oest Català, farem castellà perquè també vull que tothom ho conegui, però crec que tinc tot el dret de defensar la meva llengua i fer vídeos amb la meva llengua, que crec que es fa poc i crec que és una manera d'afegir valor. Però bueno, això la gent... Tens algun missatge pels haters? No, està bé. Me creen una miqueta més de rebombori. A l'algoritme li encanta. Però mira, els haters fan comentaris com molt més llargs. I l'algoritme diu, hòstia, aquí hi ha cosilla. O sigui, em va bé, ja em va bé. N'hi ha pocs, potser, encara. Que n'hi hagi més, no? No ens passem, però sí. No, fan un favor, sí. Molt bé, doncs fins aquí l'entrevista, però encara ens queda... Descobrir el vi. Tu què creus que és? Varietat, regió... Em sorprendràs molt o què? Jo crec que sí. És que no és rosa del tot, tio? No. M'agradaria pensar que és una varietat tinta, per començar. Anem bé? Sí? No, vale. A mi no m'olora gens verd, ni gens fred. A mi em recorda més a un clima més d'aquí, M'hauria de jugar a la varietat, que no en tinc ni idea, la veritat. És que podria dir un ull de llebre o una garnatxa, però la garnatxa no crec, és que no té molt de gust, no? Juga-te-la. Jo diria un ull de llebre, va. Una llebre d'on? De per aquí. Per aquí què vol dir? Per mi de per aquí és Catalunya. Clar, per mi Catalunya també. Si he d'apurar molt més, no ho sé, tio. A veure, si me l'has portat tu potser és de Tarragona, seria heavy, no sé, no l'havia tastat potser. A veure si serà el de la Marta Clot. El tenia al costat. Sí o no, hòstia? No, de la Marta Clot té molt més color, és veritat. Bueno, va, direm Tarragona, va, per jugar-me-la. I allà... M'has donat una petita pista abans, que has dit que el vas comprar fa un any. Sí. Per tant, com a mínim serà 24, me la jugaria. Jo crec que 23 és una aposta bastant segura. Vale, anem-lo als curts.
Vinga, va. Segur que no l'has Vale. estat mai. Sí. És la Josep Beltran. És de Sirà. Sí, he tastat pocs ancestrals, per notar un Sirà, tio. 2020. 2023, bueno, era una aposta bastant segura amb un ancestral, Josep Beltran, que fa una producció molt petita al Penedès. El títol 400 metres, vale, sí. Penedès és... Sí, en veritat, a més de Tarragona podria haver-hi Penedès i estava tirant també una tirada bastant segura, I no res, o sigui, el vaig anar a conèixer i fer un projecte molt petit que va començar, em sembla que aquest és una segona anyada que va fer. Ah, la segona anyada, doncs ho fa bé, I ell em sembla que treballa Està guai. com a... Com a assessor. Sí, i va començar amb el seu projecte, que tenen una masia allà a Botsura, allà al Penedès, i sí, em va agradar molt, em va sorprendre. Està molt guai, està bo, tio, està xulo, tio. Molt bé, molt bé. Doncs res, moltíssimes gràcies. Home, en tu, Miquel, tio, està bé. Bueno, per vindre no. Has vingut tu? Ja està molt guai, jo m'ho he passat bé, descobrint una mica més el que hi ha Clar, el que hi ha darrere, sí. I... Vai, hem tastat un ancestral guapo, està bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Encantat, Miquel. Estàs més que benvingut a casa nostra quan vulguis. Vosaltres també.